Dins les activitats del projecte de la Fundació Real Mallorca, juguis on juguis guanyes, Troiols ha visitat l'equip que padrina del barri de Sant Ferriol. El jugador ha quedat sorprès amb la qualitat i la precisió de les preguntes d'uns joves que varen demostrar que els apassiona el món del futbol. L'equip per mitjà de Troiols ha fet arribar un missatge d'ànims als nostres jugadors. Man entreguo esto unos chavales de Sant Ferriol. Vamos a leer a ver qué ponen. El grupo de fútbol Litoral Sonferriol de la Fundación Real Mallorca quiere transmitiros todo su apoyo y suerte para la gran final de Albacete. Estamos con vosotros. Muy, muy bien. bien, vamos. Vamos, vamos. vamos. Pues, claro que sí. Muy bien, muy bien. Muchas gracias.